És un plaer continuar tenint una excel·lent relació de veïnatge amb l'auditori, una excel·lent relació de veïnatge que va començar fa unes temporades amb aquell rèquiem a la memòria de Salvador Espriu del Xavier Benguerel, malauradament desaparegut recentment, i que vam tenir la sort de poder sumar-nos a l'any del centenari d'Espriu. Aquests dies hem tingut unes quantes reunions per posar fil a l'agulla a col·laboracions futures i que em sembla que aviat us podrem anunciar i que ens fan una especial il·lusió, especialment perquè em sembla que estaran molt encaminades a la voluntat també de recuperar elements patrimonials que tenen dificultat de veure's en els nostres principals escenaris operístics. I que celebrem especialment l'arribada d'un autor importantíssim a la història del teatre com és Carlo Goldoni, però que no va arribar a ser epicentral en l'articulació dels llibrets teatrals operístics. Haydn sí que va saber capturar la força d'aquella enorme teatralitat, no només amb aquest Lo Speziale, sinó també amb una de les seves altres òperes, Il Mondo della Luna. Per l'OBC, singularment, és interessant disposar d'un segon espai amb unes dimensions i amb uns recursos també diferents dels que disposem a l'auditori. I això es veurà en aquesta setmana durant Lo Speziale amb un espectacle, un concert, que no és un concert, que és un espectacle, que és una representació operística, on l'OBC llueix amb un format diferent de l'habitual, més de cambra. You must see the orchestra when we have rehearsed those Haydn symphonies. They're like reborn. They come all outside. Everybody is happy. Everybody's like, what a good life I have. And then it's very funny because we do know the Haydn symphonies, and what's also learned very early that the sonata form, ABA, is invented by Haydn. Maledetta fortuna. Buttar la roba via. È segno di pazzia. Già sono un pazzo, tutto il mondo lo sa. Our special project now is that we want to do this Haydn like the tradition of the Commedia dell'arte, not in the old-fashioned way with the masks, but in a kind of modern way with this Fiat Cinquecento, which is the same idea like in the past Commedia dell'arte. They traveled around with a car and they went from market to market and they played for the audience, and then they went further, and just the same idea we do with this Cinquecento. We come with everything packed on the roof. We drive in, we play, we pack it again in, and we go on. And I think this piece of Goldoni is incredibly good because it's not really like the usual Commedia dell'arte with the stock characters, which is a little bit sketchy sometimes. Si mirem una mica des que jo he arribat al teatre i anem sumant els títols d'òperes que hem fet al teatre, ja veiem que el recorregut ha agafat un espai important en la presència, especialment en els encàrrecs i estrenes d'òperes contemporànies. Em sembla que hem estrenat bastanta més òpera contemporània al Teatre Nacional del que ha estrenat el Gran Teatre del Liceu en els últims anys a Barcelona.